Hola nois, benvinguts a un nou vídeo i avui tornem a estar amb Moronix, segona temporada. A veure, hem d'aconseguir avui un llit, jo crec, perquè jo no vull passar-me les nits aquí. Veieu com tinc els cors i la gana? És que no tinc res. Tinc cacau, puc plantar? Com es planta el cacau? No en tinc ni idea. I de què em serveix el cacau a mi? Això ens serveix per fer galetes, llana de colors, vale, cafès, del mod de XL Food Mod. Ah, el poso aquí i ja està. Aquí, està, plantau. I quan torni, doncs mira, jo aniria cap a una muntanya. Llavors, si no m'equivoco, n'hi ha una cap aquí i una cap allà. Crec que aquella està més a prop, per tant anem cap allà. Amb la gana que... amb tot, vull dir, jo necessito un llit i si trobem menjar o alguna per l'estil ja, increïble. Això serà una aventura important. Crec que començo a odiar el mot aquest de sons, Potser t'amienta molt, però també ratlla molt, jo vaig a lo loco, no en tinc ni fava d'on està la muntanya. A veure, jo on vull anar? Cap allà, no? Jo crec que volia anar cap allà. És que mireu la gana, és que és molt trist, això. Hola, hola, mireu! El soroll com mola! Hola, hola, no trec el mot, no trec el mot. Això no són aldeanos? Que tindré aldeanos per aquí no ho sabré. Aldeanos de les muntanyes! Ai, de les muntanyes, de la sabana. Vale. I ara... no sé què hi pinta aquesta aigua aquí al mig, sincerament, però bueno. Muntanya, cap aquí. I pico una mica de pedra, així ja tinc materials, no? De pedra. Ai, materials de pedra. Em puc fer eines de pedra. I tinc ovelletes aquí i uns porquets. Fantàstic. Primer de tot vull carbó per fer-me unes torxes de nit. Hi ha uns calamars aquí i unes síndries aquí. Per mi allò són melons, no síndries, però no passa res. No sé d'on he tret aquesta. La devia fer... ah, l'últim dia, no? La devia fer l'últim dia. Ai, he fallat, nen. He descobert que la gent mata les ovelles saltant i es moren de la primera. Tu ets l'última que mors, d'acord? Tu per què no mors a la primera? Que bé, no? Jo crec que un porquet i ja ho tenim, això. Ah, també hi ha aquest mot, és veritat. Que és el de les motxilles, si no m'equivoco, també. Ovelles n'hi ha moltes en aquest món. Ara n'hi ha menys, veieu? Agafo això i anem a casa. He deixat d'agafar pedra. Així de llesta soc jo. Pedra, carbó, aquí no hi ha res. Vinga, una mica més de pedra i anem cap a casa ja. A veure, això com està ja, crescudet, no? Sí, bueno. Això encara m'he d'esperar, suposo. És que no tinc ni fusta. No tinc fusta i visc en una jungla. És que això és més trist. És més trist, això. Em carrego una branca o què? Vaig a buscar fusta. Per què vaig de tort, tio? La gent no va de tort quan puja per la... ah! Lianes. Perdó. Molt bé, tenim 6. És que se m'ha trencat l'estrella, llavors no puc fer més. Me'n guardo 2 per fer de combustible. Faig això. Una taula. Què n'he fet jo ara de la pedra? Aquí. Fem-nos al forn i a partir d'aquí una altra vida. Perquè quan hi ha l'escalforeta d'un foc, què més vols? Trenquem-ho tot. No passa res. No passa res. És el nostre arbre, no? Això aquí. Això aquí. Això m'ho guardo. Ens mengem una síndria, com que ve l'estiu ja. Ai, si ens hem de fer el llit, hombre. Què n'he fet de la fusta? Estic cremant, molt bé. Així m'agrada. Fem el llit. Un llit una mica decent, si pot ser. Jo no tenia una floreta, no sé què n'he fet. La floreta l'he perduda. Poseu-me en els comentaris si voleu que seguim vivint aquí a la selva on fem la nostra pròpia selva. És a dir, de la selva base, que és en la que ja estem, traiem tots els arbres que ens molesten o agafem llavors i ens creem la nostra pròpia selva. Poseu-me els comentaris, si no, faré el que em doni a mi la gana. Per això estoy. I bueno, nois, fins aquí el vídeo d'avui. No és que haguem avançat gran cosa, però bueno, tenim un llit, tenim una taula de creació, tenim uns cocos aquí
I un forn, també, és veritat, un forn. I jo crec que podem fer grans projectes en aquest Monònix. Merci, fins una altra.